Libèl·lula. La paraula libèl·lula és lila, lenta com el so d'una cafetera italiana de bon matí. La paraula libèl·lula té el gust del vent, d'una cinta ballant a l'aire un nocturn de Chopin. És el tacte suau d'aquella manta de casa l'àvia. I una pruna? Una pruna té el gust de vespre càlid i de terrassa poc il·luminada. El tacte d'una aspra música de violí que veiem valenta i groga. Com les lletres morades de llegum, amb gust de dens i pesat fum. I aquell so, com de fusta marada. Paradoxalment, una viola és de color verd, perquè té gust d'oliva i no de pau o de peixos d'aigua dolça. Verda, com els dijous i com les ganes. Aquesta nota olora lluna, a nocturnitat groga, poruga. Tecles desgastades pel temps, que és aspre. Abans de néixer, les neurones creen connexions que entrellacen els nostres sentits. Quan creixem, les connexions que no s'han fet servir desapareixen. Hi ha ments, però, a les quals aquestes connexions romanen i els permeten ordenar el seu món lligant experiències sensorials. Aquestes són les ments de la sinestèsia. Segur que algun cop, escoltant música, la teva imaginació t'ha ajudat a crear imatges força detallades a la teva ment. Això no s'ha de confondre amb la sinestèsia, ja que aquestes imatges s'han format gràcies als teus records o a diverses convencions culturals. Les persones sinestèsiques, en canvi, no poden evitar el creuament de sentits. Les associacions que perceben són constants, unidireccionals i immutables. Qui és Kiki i qui és Buba? Com la majoria, segur que has encertat. Això és un principi de sinestèsia inherent a l'ésser humà, però pot arribar a punts molt més elevats. Un cas molt clar és el d'en James Wannerton, que assaboreix les paraules. Quan sent la paraula Derek, per exemple, un gust de cera envaeix la seva boca. A més, la memòria dels sinestèsics és tan potent que pot fer que en James recordi el gust abans que el propi nom. Els cervells sinestèsics analitzen de manera diferent els estímuls que reben.
quan s'activa la part corresponent a un sentit concret, també s'engega la zona d'un altre sentit. És com tenir curtcircuits entre les àrees sensorials del gran engranatge que és el cervell humà. Aquesta retroalimentació de percepcions s'anomena integració plurisensorial. Sovint, les ments sinestèsiques havien estat titllades de malaltes i drogadictes. Amb els anys, ha quedat demostrat que, de fet, són ments amb gran capacitat relacional i creativa. Alguns artistes molt coneguts han tingut graus intensos de sinestèsia, tals com Miles Davis, Franz Liszt, Vasily Kandinsky i Vladimir Nabokov, que deia: la A llarga de l'abecedari anglès té per mi el color d'una fusta envellida, però la francesa evoca el banús polit. Aquest grup negre també inclou la G forta, de goma vulcanitzada, i la R com un drap cobert de sutge que s'està rascant. La farina de civada N, els espaguetis L i el mirall de mà amb fons d'ivori O s'encarreguen del blanc. Passant al grup dels blaus hi ha la X, encerada, la Z de núvol tempesta i l'H de naviu. Ja que existeix una subtil interacció entre el so i la forma, veig la Q més marró que la K, mentre que la S no és blau clar com la C, sinó una curiosa barreja d'atzur i maraperla. No és impossible visualitzar el tacte d'un migdia. Com Mart pot dibuixar-se amb taronges grafemes davant els nostres ulls i Vanessa embrutar-nos les dents de xiclet de síndria. Posar límits a la creativitat és empresonar la ment. I és que lluny de les barreres dictades per la rectitud de la realitat, la imaginació s'obre pas cap a l'infinit, tot alimentant les ments àvides, esmicolant les normes forçades i destruint totes les fronteres. La potència de la creativitat pren forma expressiva a través de l'art i ens impulsa, ens atravessa, ens col·lapsa i ens crema, ens fa viatjar cap a la catarsi, ens fa més grans, ens desarrela i ens fa lliures.